Els Campionats de Catalunya Universitaris 2023-24 han reunit els millors esportistes universitaris de tot el país. Amb un creixement constant des de l'any 1985, els Campionats de Catalunya Universitaris esdevenen una de les cites esportives més rellevants de Catalunya. Enguany, Mataró ha estat escollida Vila Esportiva Universitària i la Universitat Pompeu Fabra, la universitat coordinadora dels Campionats de Catalunya Universitaris. Des del primer dia de la competició, els estudiants seleccionats han defensat les seves universitats amb esforç i dedicació. S'ha comptat amb gairebé 12.000 participants provinents de les 12 universitats catalanes que formen part de l'ECU, l'esport català universitari. Amb la participació de més de 20 municipis en les proves d'esports individuals, els Campionats de Catalunya Universitaris reflecteixen la implicació, la constància i el talent del nostre país. Construïm una veritable comunitat esportiva, assolint un nombre significatiu de visualitzacions tant de xarxes socials com televisives entre les diferents jornades dels Campionats de Catalunya Universitaris. Ressaltem el talent esportiu, destacant els millors esportistes i les universitats classificades tant a les categories femenines com masculines. També promovem reptes de caràcter esportiu i social amb esdeveniments com la Unirun, a la qual un any més s'ha hagut de tancar inscripcions. Ha comptat amb la participació de més de 5.000 corredors i corredores. Als Campionats de Catalunya Universitaris s'ha competit en gairebé una trentena d'esports individuals, demostrant destresa i dedicació en cada disciplina. S'han donat un total de 448 medalles. L'esport individual ha experimentat un augment notable en aquesta edició. Hem recuperat esports individuals com atletisme, orientació, pitch and pad i vela. I hem incorporat nous esports com crossfit i gimnàstica, ampliant l'oferta competitiva. I pel que fa als esports d'equip, han estat bàsquet, futbol, futbol sala, handbol, rugby 7 i voleibol, tant en modalitat femenina com masculina. En aquest cas, l'estratègia i el treball conjunt han estat fonamentals. S'han atorgat fins a 46 medalles. Destacant la internacionalització de l'esport català universitari, aquesta edició ha comptat amb la disputa d'un partit amistós de futbol sala femení a Andorra, a la qual s'afegeix la participació als European Universities Games a Hongria, on es disputaran competicions de judo, karate, taekwondo i bàsquet 3x3. D'altra banda, en aquesta edició s'ha implementat el protocol contra conductes masclistes i de LGTBI-fòbia, amb la creació dels punts liles, una mesura per garantir un espai segur per tots els participants. Gràcies a tots per fer possible aquesta edició i per acompanyar-nos en aquest emocionant viatge. Ens veiem la pròxima temporada!